Hola, com esteu? Benvinguts i benvingudes una setmana més al Termòmetre, el programa d'anàlisi d'actualitat de Canal Taronja, Osona i Moianès. Aquesta setmana, en la primera part, us portarem l'entrevista a l'alcaldessa dels Hostalets de Balenyà, Anna Magem, i en la segona part parlarem ja de la data i la pregunta que Carles Puigdemont i Oriol Junqueras anunciaven la setmana passada, una data que serà l'1 d'octubre i que servirà per decidir si Catalunya vol ser o no independent. Ho tenim tot a punt, per tant, comencem. Benvinguts. Vinga, doncs, comencem la primera part del termòmetre d'aquesta setmana i com us anunciàvem just en aquesta introducció prèvia, començarem amb l'entrevista aquesta setmana a l'alcaldessa dels Hostalets de Balenyà, Anna Magem. Alcaldessa, molt benvinguda, com està? Moltes gràcies, bé. Ens veiem obligats aquests dies, aquestes últimes setmanes, a demanar-los, als alcaldes i alcaldesses que van passant per aquest programa, sobre aquesta meitat de legislatura que acaben d'executar. Els Hostalets de Balenyà començaven aquesta legislatura amb majoria absoluta, per tant, molt tranquils. Quin és, però, l'estat de salut d'aquest govern a hores d'ara? Home, la salut és bona, vol dir que no hem pas de patir en aquest sentit. Nosaltres, tal com tu has dit, començàvem amb majoria absoluta. Amb tot i això, vam oferir als altres grups si volien entrar a formar part de l'equip de govern i en aquest oferiment, doncs, s'hi van agafar i, per tant, comptem dintre l'equip de govern el representant de Convergència en aquell moment i el representant d'Esquerra Republicana. Llavors hi ha els tres regidors del PSC que es van voler quedar a l'oposició i bé, la veritat és que el dia a dia et porta tanta feina a tots plegats que s'agraeix tenir un bon equip que t'hi entenguis i que per tant puguis fer la feina repartida i treballar amb totes les energies destinades a això. De totes maneres, els tres membres del PSC, tot i trobar-se a l'oposició, també hi ha bona entesa, eh? Sí, o sigui, ens veiem poc sovint, venen els plens, a part d'això doncs, hi ha alguns llocs on són convidats i venen poc, però bé, no tenim una legislatura moguda, no. Havent passat ja dos anys de govern d'aquesta legislatura, quins serien aquells projectes que més hauríem de destacar executats fins a dia d'avui? Sí, no sé si passa tot arreu, però m'imagino que sí. Quan tens alguns projectes una mica grans, per dir-ho així, el que passa és que els dos primers anys se te'n van només amb destinar-hi els esforços perquè comencin a engegar-se. Llavors, en aquest sentit, per exemple, s'està redactant el projecte d'urbanització d'un tram de l'antiga carretera que passa per dintre el poble, que serà molt important, vull dir, és un tram força llarg. Llavors, s'està redactant el projecte, per tant, diguem, serà un projecte que haurà contemplat els 4 anys, que fins ara no és gens visible, però que esperem que aviat començarà a ser visible. Per altres bandes, també si hem de pensar en això, en coses, diguem, en inversions que es vegin d'alguna manera, doncs hi ha el camí de Balenyà cap a Centelles. En parlarem, que aquests últims dies... I llavors també hi ha el camí des d'allà als Hostalets fins al Santuari de l'Ajuda, que és un projecte que penja d'un dels pressupostos participatius que hem fet durant aquests 4 últims anys. Llavors, bé, són coses molt significatives per nosaltres. Dels que queden per davant, però, d'aquests 2 anys que ens queden d'ara fins a esgotar la legislatura, de les propostes que vostès portaven en el programa electoral, quina... una d'aquestes que hem comentat? Sí, per exemple, aquesta és una de les importants. Quan vam entrar al govern els tres grups, el que vam fer va ser fer un projecte d'actuació municipal que contemplés tot el que teníem pensat entre tots. La veritat és que els projectes, o sigui, les propostes, els programes de quan un es presenta en unes eleccions, jo dic sempre, i és exagerat, ja ho sé, que si canviéssim els papers i traguéssim els colors, tots venim a dir el mateix pràcticament, perquè les mancances d'un poble les veu tothom bastant semblants. I per tant va ser fàcil fer un pla d'actuació municipal que contemplés, em penso que són 57 punts, i bé, n'hi ha hagut alguns que ja s'han anat fent i els altres doncs, estan amb això, amb aquest impàs de què s'ha de visualitzar. Això del treball que comenta, vostès als Hostalets de Balenyà són independents i amb convenciment, a més, desvinculats totalment de qualsevol partit.
Sí, bé, no sé si tots els independents podrien dir això, però em penso que sí, el que ens mou d'alguna manera és que en els pobles, el que nosaltres pensem és que en els pobles sobretot el que valen són les persones, i que quan et mous per fer una llista, això ja parlem de fa 6 anys, quan vas a buscar una persona i li dius, escolta, que estaria molt bé que estem fent una llista, què et sembla? La primera pregunta que et fan és, i per quin partit? Clar, hi ha gent que a l'hora de votar cadascú vota el que vol, però es tracta de poder arreplegar també aquella gent que la seva feina en un poble és vàlida, molt vàlida, i aglutinar-ho una mica tot. Llavors, sí, nosaltres no hem tingut cap problema en aquest sentit. A vegades hi ha gent que diu, home, però llavors no us donen tant. Jo sempre he dit, i ho defensaria allà on fos, que de veritat crec que la gent que està a la Generalitat, a la Diputació, no penso que siguin tan maldestres com per dir ho donen els meus i no ho donen els altres. Jo no he tingut mai aquesta sensació i penso que ells dirien exactament el mateix. O sigui, un cop ets en un lloc d'atorgament de subvencions, no penso que vagi per aquí la cosa. Vaja, no podem dir-ho així I de nosaltres. fet ja van governar l'anterior legislatura i aquesta l'estan continuant, van entrar a aquesta nova legislatura amb un membre més. Sí. Per tant, Per tant, sumant. bé, ja, això mateix, sumant. I llavors sumant-hi, a més, la possibilitat d'això, de poder treballar amb Convergència i amb Esquerra. Alcaldessa, fa uns moments ens comentava alguns dels projectes destacats i comentava aquest camí que uneix els Hostalets de Balenyà amb amb Centelles. Centelles. Aquest és un projecte que fa uns dies ens comentaven que bona part seria subvencionat o finançat per la Diputació de Barcelona, però també bona part serà doncs, finançada per l'Ajuntament de Balenyà i de Centelles. Com s'ho faran, això? Bé, partíem d'un projecte, diguem, senzill. La veritat és que aquest projecte té un parell de punts que són molt complicats de resoldre. Un és el travessar la Riera del Congost i l'altre és el passar per sota la via del tren. Llavors, són complicats de resoldre i, per tant, ha calgut, doncs, que per passar la Riera del Congost s'hagi de fer una passera, que és una despesa important, i per poder salvar el pont de la via del tren, doncs hi ha d'haver-hi un semàfor, per tant, hi ha Perquè unes travessa la via del despeses. tren Ah, això mateix. La via del tren per per sota, sobre. eh? El... Ah, això mateix. Però com que és un pont molt estret, no hi podran circular els dos sentits de vehicles i, a més, el camí, sinó que hi haurà el camí i el pas per un vehicle. Per tant, hi haurà d'haver-hi un semàfor que controli això. Llavors, la Diputació sabia quin era l'import que hi podia posar i, d'alguna manera, doncs, els altres ja ens hem mogut per poder-ho realitzar. Que el cost, déu-n'hi-do, perquè el cost total és de 1.150.000 euros. Sí, són molts calés, això, Són molts, molts diners. eh? Per què és important aquest accés, aquesta comunicació pel municipi? Sí, mira, durant temps, durant anys, des dels Hostalets, sobretot des de Centelles, suposo que també, però et puc parlar des de la nostra banda, cada legislatura s'ha anat repetint, ha d'haver-hi un camí. El mercat de Centelles ens és un mercat molt proper. Hi ha gent que treballa, que viu en els dos pobles. Centelles i Hostalets han set sempre dos pobles molt units. Vull dir, hi ha molta facilitat, és Molt molt propers. necessari, molt Què els propers. separa? Un quilòmetre i mig? Potser encara no... Sí, encara no, segurament. Perquè té una llargada de 2 quilòmetres, però ens anem a parar a mig nucli de Centelles, vol dir que... Però, per exemple, l'institut és a Centelles i els nanos, doncs, van cap a l'institut. Llavors, poder tenir un camí que faciliti això, que hi puguin anar-hi a peu, en bici, ens és important. D'alguna manera, la Diputació ens van dir, bueno, ens heu d'assegurar que hi passi molta gent, no Hi pateixis, passarem. que hi passarem, i tant com sí. Les obres començaran, però, d'aquí un any, el mes de juny de l'any vinent, i més o Sí. menys un any d'obres, Ah, això mateix, calculem. sí. Per tant, estaria disponible o accessible ja en les condicions que estem comunicant ara, que estem informant Fins d'aquí un 2019. parell d'anys. Alcaldessa, a banda de temes municipals, és obligat avui també demanar-li per la Mancomunitat La Plana. Fins ara ha estat ocupant la vicepresidència i Sí. és que Independents i el PDeCAT van fer un pacte a principis de legislatura per compartir la presidència. Els 2 primers anys els ha ocupat en Lluís Verdaguer, alcalde de Taradell, i els 2 que començarem ara els ocuparà vostè. En Lluís Verdaguer fa unes setmanes ens ho explicava en aquest mateix programa. Com Sí, entoma aquesta nova etapa com a bé, presidenta de la sí, Mancomunitat La Plana? amb tota la responsabilitat que calgui, evidentment. Quan d'alguna manera fas aquesta proposta al començament de la legislatura és
per això, per entomar la responsabilitat que calgui i amb ganes doncs, de fer feina i continuar fent la que s'ha fet fins ara. La veritat és que han set dos anys molt plàcids, hi ha molt bona entesa, per tant, senzillament s'ha de continuar d'aquesta manera. Lluís Verdaguer, l'alcalde de Tardell, ens comentava un petit afer que tenen la Mancomunitat amb Malla per al tema de la planta de compostatge, una ampliació que no es pot acabar fent, o que sembla que de moment no es pot fer. Aquest potser serà un dels entrebancs que trobarà en aquests dos anys. Bueno, en aquest moment sembla que sí que es pugui fer. O sigui, tot depèn de tantes coses sempre que la informació que tens en un moment concret llavors se te'n va al petarri. En aquest moment, per exemple, les últimes converses que hi ha hagut amb el Departament d'Urbanisme, doncs sembla que es pugui dirigir i llavors és un projecte molt costós en aquest sentit, però que bé, vaja, per nosaltres segueix sent prioritari i per tant tota la llenya al foc per poder-ho fer. Per tant, sembla que això es desencallarà i que tirarà endavant, eh? Se suposa. Bé, aquesta és l'intenció. Llavors, a partir d'aquí, davant de qualsevol entrebanc, evidentment, doncs serà l'Assemblea qui d'alguna manera decideixi, però per nosaltres és un projecte important. No es tracta de dir, és que presentem aquest projecte per si cau. No. Per nosaltres aquest projecte representa acabar de donar la volta a tota la feina que fa la Mancomunitat, de reciclatge, de tot plegat. Llavors, aquesta planta de compostatge vindria a acabar de arrodonir tota la feina i pensem que s'ha de arrodonir. És la filosofia de la Mancomunitat. Quina és aquella fita que potser més il·lusió li fa en aquests dos anys que li venen per davant a la presidència de la Mancomunitat? Allò que s'agafa amb més il·lusió, potser. Sí, segurament el que d'alguna manera ens fa és més emblemàtic per tots, és el projecte de la planta, evidentment. Per la resta, jo penso que la Mancomunitat, la feina que hi ha és tan àmplia que destacar una fita no tindria massa sentit. Hi ha per una banda tota la banda de les deixalles i del reciclatge i tot plegat, és una feina fonamental pels ajuntaments, però hi ha la banda de benestar social, que ens és molt important, hi ha la banda del servei de desenvolupament local, la funerària, els serveis funeraris... Públics. Públics, per això mateix. Per tant, cadascuna d'aquestes coses en el seu àmbit són bàsics i importantíssims. No m'atreviria jo a destacar perquè es tracta de que l'engranatge de tot plegat segueixi funcionant. No sé si des de Balenyà han sempre optimitzat tots els serveis de la Mancomunitat, que d'això es tracta, no? Que els seus municipis els optimitzin. Així ha estat sempre, sí, en el cas de Balenyà. Sí, de fa molts anys i molts anys. Vam ser dels primers, per exemple, amb el servei de recollida porta a porta, vam ser dels primers municipis que ho vàrem fer, i lo bo, i que a vegades pot sorprendre, és que sempre tots els colors polítics que hi ha hagut als ajuntaments han set a la Mancomunitat. Per tant, mai en cap ajuntament s'ha plantejat el fet de sortim de la Mancomunitat, deixem aquest servei, no. I sempre amb bona entesa. Amb bona entesa, per tant és una garantia de que els serveis satisfan els ajuntaments, si no hi seríem. En aquesta segona etapa que entomarà vostè al capdavant, Lluís Verdaguer en teoria havia de ser el vicepresident. No ho té clar encara. A vostè li agradaria comptar amb Lluís Verdaguer al seu costat ocupant la vicepresidència de la presidència? Per mi seria bàsic i evidentment que sí. A partir d'aquí, com sempre dic, un respecte absolut per les decisions que prengui cadascú, però bé, en Lluís ho sap, per mi seria important, molt important que hi fos, i tant com sí. Mirem seguint doncs, quina és l'evolució d'aquesta segona etapa que estan acabant de configurar a la Mancomunitat La Plana, i tornant als hostalets de Balenyà, òbviament és obligat gairebé comentar-li doncs, la pèrdua de Carles Capdevila fa uns dies. Vostè mateixa comentava com a alcaldessa que estaven intentant trobar un espai per, en homenatge, doncs, posar-li el seu nom. Sí. S'ha sentit algun espai com l'escola, propostes de diverses persones. Sí, i que han sortit de persones i de col·lectius que no han tingut res a veure amb una decisió de l'Ajuntament. La veritat és que això et satisfà moltíssim. O sigui, el mateix dia en què es va fer l'acte d'acomiadament, doncs van començar a sorgir totes aquestes possibilitats. Per tant, ostres, això, el primer és un aplaudiment i un agraïment a tothom perquè aquesta demostració d'afecte cap en Carles és important, ho és molt per nosaltres. A partir d'aquí serà qüestió de seure's i valorar i veure, però evidentment que el nom d'en Carles s'ha de perpetuar i bé. Evidentment, Balenyà és on va néixer, va ser el seu municipi segurament el més important en la seva vida, perquè l'únic acte també públic que es va fer d'acomiadament va ser a Balenyà. Sí, sí.
I el bo i que no li agrairem mai prou, per més vegades que ho diguem, és que en Carles, tot i ser fora de Balenyà feia ja un temps, sempre parlava d'Hostalets, sempre parlava d'Hostalets. I aquest punt, amb aquell punt de picardia que hi sabia posar ell, bueno, ens donava empentes. Jo dic que ha estat el més gran ambaixador dels Hostalets, això és evident. En els mitjans de comunicació que ha estat, sí, que segurament tot sovint deixava caure el nom del poble. I aquests dies el que t'han donat també és una imatge clara de la vàlua d'ell, però sobretot de l'acceptació de la gent, de l'estimació que li té tothom. I això no s'aconsegueix si no s'és, per una banda, una magnífica persona i no s'és un bon comunicador. Per tant, sobretot. Ens comunicaran, quan tinguin la localització, i allà hi serem també per poder-ho explicar. Ho sabreu, i tant com sí. Encara queden 2 anys per acabar la legislatura municipal, també, però queda molt encara, però jo ja li deixo caure. Serà la segona legislatura que haurà complert com a alcaldessa dels Hostalets de Balenyà, però ja pensa en una tercera o no? Encara queda molt per esgotar aquesta, però... No, jo sé que queda molt i, a més, no em fa ben res dir-ho perquè ho he dit des del començament. Jo penso que 8 anys és un nombre molt, molt maco, que hi ha temps de fer moltes coses, i sobretot penso que en els càrrecs hi ha d'haver-hi moviment, hi ha d'haver gent que es modifiqui. Tot el que d'alguna manera nosaltres haguem fet, o jo particularment hagi fet bé, per dir-ho així, si una cosa està ben feta, els de darrere ja no ho toquen. Però si n'hi ha alguna que es pot millorar, és perfecte que hi hagi qui ho millori. Però per tant? Per tant, en principi, i per tant, bueno, que en principi no hi torno. Però orgullosa, perquè Déu-n'hi-do, un municipi com Balenyà, dos legislatures i aquesta majoria aclaparadora. Sí, sí, no, i ja han set 8 anys que per una banda són això, requereixen una dedicació completa i tant com sí, però si haguéssim de posar la balança a veure què pesa més, i aquesta dedicació, per tant, aquest esforç, o la satisfacció, o les ganes d'haver participat amb el municipi i col·laborat, evidentment, la balança s'aniria cap a aquesta banda. Per tant, orgullosa i, a més, convençuda de què és el que calia fer, i, per tant, bé. Preveu deixar l'Ajuntament, però amb una espineta clavada d'alguna cosa que no hagi acabat? Sempre hi haurà una cosa o altra. Sempre n'hi haurà alguna. O sigui, si algú pensa que en un moment concret pot plegar sense deixar res, vaja, jo penso que és força impossible que passi això. Però el que vingui a darrere, o al costat, perquè evidentment hi haurà... Ens dona alguna pista. El que vingui a darrere, al costat, evidentment agafarà els portants i no hi ha d'haver-hi cap problema. Molt bé. Doncs, alcaldessa Anna Magem, ho deixarem aquí perquè el temps ens passa volant i haurem de passar ja de seguida a la segona part del programa, però estem molt agraïts de que avui ens hagi visitat i l'esperarem també en una pròxima ocasió. Doncs vinga, moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. I nosaltres ara anem pocs minutets a publicitat i tornem de seguida amb la segona part del termòmetre d'aquesta setmana. Parlarem del futur de Catalunya, que el president Carles Puigdemont i el vicepresident Oriol Junqueras ens avançaven la setmana passada. Pregunta i data. Tornem de seguida amb els nostres tertulians. Va, vinga, doncs continuem amb la segona part del termòmetre d'aquesta setmana. Deixem ja l'entrevista amb Anna Magem, alcaldessa de Balenyà, i obrim ara la nostra taula d'actualitat. Aquesta setmana parlarem de data i pregunta de Catalunya finalment decidirà si vol ser independent o no el proper dia 1 d'octubre, diumenge 1 d'octubre, així ens ho avançaven la setmana passada els membres de Junts pel Sí, acompanyats també dels membres de la CUP i amb Carles Puigdemont i Oriol Junqueras al capdavant al Palau de la Generalitat. Aquesta setmana ho volem comentar amb els nostres tertulians i ens acompanya Xevi Cerdà, molt benvingut, ell és el director del Més Osona. Hola, molt bona tarda i gràcies per convidar-me. Gràcies a tu per visitar-nos. També tenim a Marc Poveda, membre de PDeCAT, benvingut. Bona tarda, gràcies per convidar-me també. I el nostre historiador de capçalera, ell és l'Oriol Casellas. Oriol, benvingut. Ben trobat, perquè ja és la teva segona visita. Molt bé, gràcies, Rubén. No sé com ho veieu, com ho plantegeu vosaltres. Tenim data ja confirmada de la setmana passada. No sé, però, si veieu clar que podrem acabar anant a votar o no. De moment, el govern avançava que fins que això no es formalitzi, no ho portaran cap al Tribunal Constitucional. No sé com ho valoreu vosaltres. Home, si vols començo jo mateix. Jo penso que, sobretot pels que fa molts anys que som independentistes i que ens ho creiem, aquest és un moment dolç, apassionant, també difícil,
però és cert que hi ha una societat civil que ha empès a través de les seves entitats i en general perquè s'arribi on s'arribi, hi ha uns polítics amb una representació parlamentària majoritària que té el ferm convenciment i que està preparant un referèndum que serà de debò i vinculant. Per tant, jo penso que és un gran moment i ho hem de valorar positivament, amb tots els problemes que pugui haver-hi i que ens posarà pel mig, evidentment, l'estat espanyol com... Quins seran aquests problemes? Però quins creieu que són els primers entrebancs que ens trobarem? Perquè ens els trobarem. Primer això s'ha de formalitzar, deien, i llavors ells ja ho portarien al Tribunal Constitucional. Però quins seran els primers entrebancs que ens trobarem? Home, lo principal potser el fet de, pel fet de no ser un referèndum acordat directament amb l'estat, possiblement la trava principal que ens trobem és el tema del reconeixement internacional, no? De que es vegi que és vinculant i que a nivell internacional sigui interpretat així. Però si els altres estats no et reconeixen, pues, mal assumpto. De totes maneres, jo penso que si en el referèndum, tot i ser, diguem-ne, referèndum unilateral, si hi ha 3 milions de mig de vots, això per la comunitat internacional també en bona part diran, vale, l'han fet així, han tirat pel dret, perquè és que amb l'estat espanyol no es pot anar enlloc, no? Però comunitat internacional que tampoc s'ha mullat gaire, no, fins ara? Però bueno, excepte els fets consumats, perquè quants estats hem vist, vull dir, Letònia, Estònia i Lituània també van fer declaracions unilaterals d'independència i primer tothom deia que no els reconeixeria ningú i ara estan a la Unió Europea i fan tan tranquils i ja està, no? Vull dir, poder a vegades doncs, has de tirar una mica pel dret i després ja són els altres estats que aniran reconeixent. I evidentment reconeixeran un estat català perquè hi ha molts interessos econòmics de multinacionals d'arreu d'Europa que tenen els seus interessos aquí i el que voldran és posar-se d'acord amb l'estat català que sortirà segur. Marc? Jo el que comparteixo amb els meus companys tertulians és que realment el que importa és la participació, no, del vot. Perquè, clar, internacionalment veuen que aquí a Espanya hi ha un problema, no? Un problema que el govern espanyol no vol millorar, no vol dialogar, no? Que tot el rato són barreres, eh? Barreres, no hi ha barreres contra tot el que surti d'aquí a Catalunya. I al final trobo que bàsicament el que s'ha de fer és cridar la gent que participi, perquè es demostri que és un referèndum, tot i que no és acordat, però que es demostri que és un referèndum que tirarà endavant i que és una voluntat democràtica que hi ha darrere de tot això. Vull dir que no són uns poquets com a bons, són molta gent que està darrere d'aquest. Ho teniu clar, però, que tirarà endavant, que el dia 1 jo sí. Acabarem decidint. Jo espero que sí, vull dir que confiança total en que s'acabi celebrant el referèndum i que realment el resultat que surti, que com espero sigui un sí majoritari, doncs es porti a terme la independència, perquè seguim a Espanya és totalment insuportable ja, no? Vull dir... jo crec, com deien els companys, que el reconeixement internacional serà una mica la clau. Jo què diferenciaria? És normal, perquè els estats parlen amb estats que ara mateix doncs, no reconeguin fins que, tal com comentava l'Oriol, doncs, arribem a la fase dels fets consumats. Jo diferenciaria la posició d'Europa. Europa a la llarga ho tindrà claríssim. Catalunya serà un estat que farà, ja està fent ara, aportacions netes a la comunitat europea. És a dir, que a Europa li surt a compte a Catalunya. Per tant, jo crec que en aquest cas a Europa serà fàcil. I per la resta del món, com dèiem, es rendiran a l'evidència. Tothom sap que és insostenible que una comunitat històrica nacional com Catalunya, una realitat consolidada i amb una voluntat política i social de ser independent, és inviable que segueixin tenint-la d'alguna manera lligada dintre d'un estat que no vol. Però per què no es mullen? Per què no s'han mullat fins ara? I per què van suportant aquesta actitud del govern espanyol? I per què no es mullen per Catalunya? No expressen, no fan costat? Una mica perquè et deia, els estats s'entenen amb estats. Ells ara mateix què tenen a guanyar i què tenen a perdre? Som nosaltres que ens ho hem de guanyar. En tot cas, jo crec que aquest reconeixement internacional vindrà, però que ens l'hem de guanyar nosaltres. No vindrà ningú de fora, evidentment, ajudant-nos a proclamar la independència. Però jo penso que és un fet irreversible totalment. Digueu. Es proclami, no? Llavors, a tots els estats els interessarà. Si més no, els del Mediterrani europeus, evidentment, jo trobo hi ha molt interès econòmic. Que a Europa li interessarà molt.
perquè és que clar, no solament és Catalunya que està en aquesta situació, també tenim Escòcia, hi ha molts altres territoris que són considerats nacionalitats, i trobo que no, la visió que vol donar Europa de com és des del Tractat de Maastricht i tot això, trobo que no s'allunyaria una mica, no? Si realment no volgués reconèixer Catalunya com un nou estat. Comentem, si us sembla, paraules de líders polítics catalans després de l'anunci de la setmana passada de data i pregunta. Tenim a la líder de l'oposició de Ciutadans que comentava que ens trobem ara ja, sí, que més a prop que mai d'unes eleccions noves, eleccions autonòmiques. Bueno. Tornarem a tenir eleccions autonòmiques? Que hi tornaran a haver eleccions, sí, autonòmiques no. Les eleccions que hi haurà seran constituents per fer la composició del nou estat català que haurà de redactar la Constitució de la República Catalana. I ja està. No? Si tornen a haver eleccions autonòmiques serà un frau, que llavors haurà de demanar responsabilitats als polítics que la conglomeració de Junts pel Sí i també de la CUP, no? Que ells doncs, es van presentar a les últimes eleccions dient que eren les últimes autonòmiques, no? De les pre... Com, no sé com ho va fer anar, no? Però les pre-independents, o no, sí, sé, bueno, no sé com ho va fer anar la fórmula, no? Però, evidentment, llavors s'hauria de demanar explicacions, perquè molts milions de persones van votar tant Junts pel Sí com la CUP per tenir una majoria àmplia al Parlament per tirar endavant la independència. Llavors, si això no es porta a terme, evidentment, si surt que no en el referèndum, vale, llavors... ens ho hem de plantejar, no? Però... Si surt que no, t'ho has dit, perquè tots aquests milions de persones creieu que mantenen la seva idea, el seu vot, el vot que van dipositar amb Junts pel Sí i la CUP? Creieu que aquesta gent es manté i que continuen apostant per el procés? Han passat moltes coses durant aquests mesos. Les últimes enquestes apunten cap aquí que el vot sobiranista o s'està mantenint o està creixent, i la veritat és que l'estat espanyol, el govern espanyol més concretament, cada dia ens està donant nous motins i s'està ajudant a fer més. En aquest sentit se'ls ha d'agrair, no?, la deferència. I en quant al que comentaves de la Inés Arrimadas, està fent el paper de la trista figura, perquè en definitiva ells van perdre les eleccions, els unionistes, que a mi no m'agrada gaire aquest terme d'unionistes, perquè unir sembla que sigui sempre positiu, no? I per mi en aquest sentit, doncs jo els diria espanyolistes directament, van perdre i són minoria al Parlament i són minoria a la societat. I si no, has de mirar les mobilitzacions. I el que són és que no saben perdre, perquè quan un es presenta i perd, el que ha de fer és assumir el que vol la majoria. Si no ho assumeixes, doncs llavors d'alguna manera podrien arribar a dir antidemocràtic. I jo penso que són el que són. Així aquest també és el cas, per exemple, de potser de l'Albiol, que deia que tot això ha sigut l'1 de la setmana passada va ser una escenificació, una gran obra de teatre, deia. O per exemple també Miquel Iceta, líder del PSC, que deia que això no va enlloc. Jo crec que tots aquests representants d'aquests partits polítics no tenen clar que hi ha una majoria parlamentària, en aquest cas Junts pel Sí i la CUP, que estan a favor de la independència, no? Trobo que han de rebatre els seus arguments perquè es troben en una situació inferior. En aquest sentit, vull dir que hi ha una majoria parlamentària, en aquell moment es va decidir que seria aquesta majoria que portaria endavant tot això, arribaríem al final de camí amb un referèndum, i depèn del resultat que surti o no, llavors es decidiria. I què passa amb Catalunya Sí que es Pot o Podem? Catalunya Sí que es Pot... Han de prendre una decisió urgent, no? Perquè si la data la trobem tan a prop... No són capaços de prendre una decisió urgent, perquè porten molts anys ja mantenint-se en l'ambigüitat i jugant amb... el joc aquest de sí però no, no però sí, tal, per esgarrapar vots en l'àmbit independentista. Poder més esquerranós, no?, que té una idea de la societat més d'esquerres, han volgut anar marejant la perdiu amb aquest tema, i quan ha arribat el moment de posicionar-se, pues, no ho fan perquè no han tingut un debat de veure aviam realment què fan. I el paper que estan fent ara és bastant ridícul, sobretot doncs, els Rabell, Coscubiela... Que cada vegada que xerren doncs, és sempre carregant contra l'independentisme. És curiós que un personatge com en Dante Fachín, no?, el líder de Podem a Catalunya, que és d'origen argentí, doncs, s'hagi posicionat més a favor per el referèndum i doni suport que no alguns que teòricament doncs, són, bueno, no sé, no? Més d'aquí, no?, podríem dir, o menys originaris d'aquí, que sempre s'han mantingut o sempre han alliçonat a tort i a dret, no? I ara, a l'hora de la veritat, doncs
no es posicionen, o si es posicionen ho fan en contra. Llavors el paper de Catalunya Sí que es Pot és bastant patètic, la veritat. Jo no sé si realment volen portar una mateixa direcció tot el partit o no, perquè veus cares que diuen que sí, cares que diuen que no. No ho sembla, eh? No ho sembla, no sembla que estigui... Van jugant amb l'ambigüitat, no? Sí, no hauria de ser així. Jo crec que el problema que tenen és que tenen, i en diferents enquestes s'ha vist això, i en processos interns també seu del partit, que tenen com una mica el 50% que estan a favor d'aquesta independència o d'un sobiranisme radical, per dir-ho d'una manera, i l'altre 50% que no. I llavors suposo que ells, com a dirigents del partit, temen o tenen por de posicionar-se en un sentit o un altre per perdre la base aquesta electoral. Però hi ha una realitat que és claríssima. El 80% de catalans i catalanes estan a favor del referèndum. I si agafes aquest 80%, té una equivalència també parlamentària. I ells estan dintre d'aquest 80%. Per tant, si volen ser fidels al que estan defensant i al dret a Catalunya a autodeterminar-se com ells defensen, no tindran cap altra opció que recolzar el referèndum. I abans deies, esteu segurs que s'hi arribarà? És que si no s'hi arriba, pels independentistes, el panorama encara es posarà millor. Perquè llavors sí que no entendria ningú de cap de les maneres que tota aquesta gent dels comuns, per dir-ho amb la denominació ara que es fa servir més, i englobo doncs des de Catalunya en Comú, també Podemos, etc., no es posiciona claríssimament amb els demòcrates que volem el referèndum i que defensem la Generalitat i el que faci falta. També ens sentiríem una mica enganyats, no?, tots plegats, si no acabessin fent el que han de fer, m'imagino. Parlem del món local, què és el que haurà de fer, quin serà el paper del món local? En el teu cas, Marc, formes part de PDeCAT, també estàs molt endinsat al món local de Tona, quin paper s'ha de jugar? Bueno, jo crec que tots els ajuntaments i tots els pobles, sobretot, han d'empènyer fins a un únic destí que he comentat abans, que al final és la democràcia. Tothom ha de votar, tothom hauria de fer possible, tots els ajuntaments, de que s'obrissin les escoles i es puguin exercir aquest dret que tots tenim, no? Tant els de sí com els del no. Però això no està clar que hagi de passar tot Catalunya. Això no, perquè hi havia Lleida, em sembla. Poblacions governades pel PSC. Sí, correcte. Que no estan disposades a obrir escoles, però ja s'anuncia que el govern buscarà, entre voluntaris i el que es pugui, opcions bé, no? Sí. Altres espais. Altres espais, o així, sí. Jo crec que aquests alcaldes, aviam, estan en el seu propi dret, òbviament, són ells els que al final decideixen tot això de les escoles en els seus propis municipis, tot i que jo cridaria a tots que ens centréssim perquè és el futur de tots nosaltres, de tot Catalunya, i el que importa al final és que se'ns escolti. El que és trist és que municipis governats pel PSC, que teòricament van dient que són un partit socialista i d'esquerres, això també s'haurien de fer mirar, no? Però ells s'autoanomenen socialistes i d'esquerres, doncs llavors siguin tan reaccionaris en un tema que és absolutament democràtic, no? És votar i veure què diu la gent. Vull dir, què més democràtic hi ha que posar unes urnes i que la gent decideixi, no? I, bueno, és bastant trist el paper que fa el Partit Socialista de mera comparsa del PP, no? La diferència ja no es veu entre uns i altres, no? No, som tot el mateix. És exactament el mateix. És que el PSC pel camí aquest del procés ha perdut primer tota la gent que era més aviat sobiranista o independentista. I ara jo penso que està perdent la gent que d'alguna manera és democràtica, perquè per mi la postura que estan mantenint ara mateix, una postura de subjugació total al partit a Madrid, i que em costaria que s'havia de qualificar-la de democràtica. Els impediments els intentaran posar tots, però jo, per exemple, avui sortia notícia que d'aquí dos o tres dies, no sé si la setmana que ve, el president Puigdemont tenia una reunió, no sé si era Ada Colau, no sé si s'ha reincorporat després de la seva maternitat, o amb algú de l'Ajuntament per parlar com es fa a Barcelona, perquè aquí és la clau. És on és més complicat pel número d'habitants, per raons òbvies. Jo crec que, com deia abans, els comuns en aquest sentit no es posaran en contra. Llavors els problemes puntuals... Hi ha comuns i comuns, no? Llavors els problemes puntuals que es puguin donar amb diferents poblacions, jo crec que, com es deia a l'acte de Barcelona, al qual vaig tenir la sort de poder anar l'altre dia, no me'n recordo quina era la frase, però al final deia, escolta, l'Estat o el govern espanyol no té prou força per aturar la democràcia. I és una frase grandiloqüent, si vols tu, i d'aquestes èpiques, però és que és així, no podran indefinidament frenar la democràcia. Ho han intentat impedir moltes vegades, i fins ara tot el que han intentat impedir s'ha acabat fent tot. Vull dir, jo a l'Estat no el veig. S'ha acabat fent tot amb... Tantes amenaces, tantes d'això no...
s'ha acabat fent tot, vull dir, el 9N la consulta no es faria, es va fer, les eleccions del 27S no s'anaven de fer, també es van fer, va sortir una majoria parlamentària a favor del sí. Però quin creieu que pot ser ara el càstig? Més inhabilitacions per als líders polítics actuals? Poden anar inhabilitant que estem tirant endavant? El món independentista té un planter, diguem-ne, que vull dir, val, que inhabilitin en Puigdemont, el rellevarà algú altre i seguirà els passos, no? Perquè això és un moviment que no té aturador. Tu un cop fas el pas i ets independentista no tornes enrere. Coneixeu algú que hagi dit fa 3 anys que era independentista i que ara que no? Vull dir, gent que fa 10 anys no ho era, ara s'hi ha tornat, però aquesta gent no tornen al no independentisme. Però tinguem en compte que nosaltres ens trobem... Tota la majoria que ja és independentista, aquests 2 milions i pico de persones que sabem que és perquè el 9N, doncs 2 milions i pico de persones van votar que volien la independència, tot aquest volum de gent no torna enrere, no? Llavors, poden anar inhabilitant el que vulguin. Hi haurà relleu i algú altre ho agafarà i això anirà seguint, perquè és un clam que no té fre. S'ha embalat tant que no hi ha una possibilitat de retorn enrere. El retorn a una autonomia espanyola seria un desastre absolut, perquè a més hi hauria una repressió total, ja veiem els tics feixistoides i franquistes del PP i els seus amigotes de Ciutadans, no? Que més nostàlgics de la dictadura que res, no? Llavors, seguim l'autonomia espanyola, no? Seria un autèntic drama pel que podria passar. Llavors, si hi ha inhabilitacions ja ens hi ficarem els qui sigui perquè ens inhabilitin el que vulguin, no? Però... I cada inhabilitació és un argument, com deia, que el govern espanyol cada vegada ens dona nous motius i la judicatura també. Cada inhabilitat sap greu per la seva situació personal, evidentment, però és un nou argument i un motiu i una raó de pes molt important per seguir endavant els que no estan inhabilitats i tota la gent que d'una manera o altra ens hem de comprometre, com per exemple ara amb el tema dels voluntaris per les taules, etc. 4.500 en fan falta. 4.500 fins a 80.000 amb agents sí. electorals... Fins a 8.000, sí. Bueno, no, 8.500 urnes, perdoneu. Sí, no són 80.000, crec que era. 4.500 agents electorals i llavors per les taules la resta. Són molta gent. També serà una demostració de veure fins a quin cert punt doncs, la societat catalana vol prosperar. Si han sortit fins a 2-3 milions de persones en 11 de setembre, m'imagino que ara ja no... Ràpidament es cobriran. Jo n'estic convençut. Quants voluntaris van sortir per la campanya Junts pel Sí? O quan les autoinculpacions... Més de 100.000 persones es van adherir a... És per això. Jo penso que jo des del 10J, era el 2010, exacte. Jo penso que en aquell moment el procés es va convertir en irreversible. Que a vegades se'ns està fent llarg. Doncs a vegades sí que es fa llarg, no t'ho negaré. Però que és irreversible n'estic segur, i això és, a mi almenys personalment és el que em dona més optimisme i dir, escolta'm, ja hem d'aguantar una mica més. Ui, com deia no es aquell... fan 4 dies, tu. Però... Saps que volem crear un país nou, llavors porta el seu temps, no? Perquè clar, hi ha moltes coses que afecten... Jo el 2010 vaig anar amb el meu pare a la manifestació tan famosa allà a Barcelona i mai m'hagués imaginat que 7 anys després estaríem aquí. Això també ho he de dir, però totes les coses que han anat passant, el que deies, Xavi, que es van guanyant més independentistes aquestes inhabilitacions, tot això demostra que a l'estat espanyol no hi ha una separació de poders. Però mobilitzacions com la que estem vivint aquí també han passat a altres països i alguns s'han portat el xasco d'acabar sent que no. I si això acaba passant aquí, què hem de fer? És que no passarà. Bueno, no passarà. N'estic convençut que no. Tu tens clar, Xavi, però aquí hi ha hagut un silenci. Jo ho tinc claríssim. És que no vull ni imaginar-me un escenari tan terrible. No ho vull ni pensar. Tot el que s'ha lluitat i això, si arribéssim ara i es digués que no, pot sortir, que no, però si sortís que no, realment seria una patacada bastant increïble. Jo vull creure que sí que sortirà el sí. Des del món local creieu que també cal fer una mica de campanya, una campanya extra ja fins l'últim moment, ara que estem ja a tocar, ara sí que estem a tocar. Home, evidentment, està clar. De fet, ja... A l'AMI hi ha més de 800 municipis, no? Però ho ha d'assumir el món local, aquestes campanyes, aquesta campanya? El govern directament no? Per què no? Pregunto. Llavors... A Tona, per exemple, ara ja estem treballant per fer la taula per al referèndum i totes les entitats, totes les representacions polítiques vam estar d'acord en que s'havia de fer una campanya a través de vídeos, de diferents actes, fins i tot conjunts, perquè tot això prosperi, perquè bueno, crec que és el moment més important de la història del nostre país. No? Oh, absolutament. És el més important, sí. Rotundant. Quants ho voldrien veure i ja no ho podran fer? Déu-n'hi-do.
Jo és que em veies molt convençut del sí per moltíssimes raons, però almenys dues. Una, perquè tu, i això s'ha dit, no? I a vegades quan duren tant els processos corres el risc de repetir-te una mica, però el tema de la independència o de la construcció d'una nova república és un terme il·lusionant, positiu. Tu vas a qualsevol moviment i tens ganes de posar-t'hi, a vegades penso, hòstia, doncs des del meu sector, des dels mitjans, com podrem arreglar això, com podrem arreglar allò, com podrem gestionar això, com podrem construir això, és il·lusionant. I contra il·lusió, el no, el no i la negativitat, al final se'n van oris. I després un altre, si tinguessin tan clar el govern espanyol que hi havia possibilitats de que sortís el no, realment farien tants esforços per evitar-ho? Potser no. Perquè s'acabaria en 5 minuts, això, eh? No. Oi, escolta'm, habéis votat sí o el no? Per això s'hi posen tan ferrucos, perquè veuen que el xanxullo se'ls està acabant. Que durant molts anys han... Què vols dir? Hauran de començar a treballar? Hauran de començar a treballar alguns? Sí. Vols dir això? No, per altra banda, tampoc les Espanyes fan absolutament res per seduir a un potencial electorat que ja li està bé seguint Espanya, però pensa que potser es podrien millorar algunes coses, no fan absolutament res per seduir aquest electorat. Penso en l'electorat, doncs això, del que dèiem, del PSC, d'aquesta meitat de Catalunya Sí que es Pot, no? que no són clarament independentistes, però que potser podríem pensar que la situació, doncs, bueno, que el govern d'Espanya és un desastre referent a Catalunya. No? No et venen res, no? Vull dir, no et venen el producte. És tot repressió, tot no, tot amenaça, tot intimidació, tot judicialització. No hi ha un relat alternatiu al de l'independentisme. És que tal com es tracta, jo a vegades em pregunto, com pot ser que hi hagi un català o una catalana que no sigui independentista? No, i tot això que deia l'Oriol, tot és partidista. Costa de creure. Tot partidista. Sí, sí. Fixa-t'hi, per exemple, l'últim intent de posar en escena o de fer teatre sobre el tema del diàleg i de les necessitats, etcètera, va ser quan va venir el Rajoy i va reunir tots els empresaris, sí, etcètera, i va dir, no, les inversions, al cap de 3 dies, el Montoro amb els pressupostos ja no hi havia aquestes partides. I avui ha sortit, no sé si en seu parlamentari, he llegit així, precisament abans de venir, ràpidament, unes declaracions en què deia que el que va prometre el Rajoy aquí era inviable de fer. O sigui, no, ni amb els pressupostos ara, ni d'aquí 5 anys. Llavors dius, home, jo entenc la persona que digui, és que jo em sento espanyol i jo vull votar seguir amb Espanya i tot això. Bueno, escolta'm tu, hi ha gent que li agrada fregelar-se una mica. Si t'agrada que els 16.500 milions se'n vagin cap a Espanya, si t'agrada tenir menys serveis, si t'agrada que tota la teva... tot el que està generant la teva força de treball, etc., doncs se'n vagi per mantenir uns altres, és respectable. Però no intentis raonar-ho, perquè raó no n'hi ha ninguna. Si segueixes segons quins mitjans de comunicació, que la gran majoria estan totalment orquestrats pel govern central, per les seves subvencions milionàries i tal, no? Llavors ja parlen del que els interessa, i tot això t'ho camuflen i tal. I aquí potser també nosaltres, perquè ens informem per altres canals que no són la resta dels que arriben a Espanya, llavors la informació arriba completament desviada, no? Totalment. I els mitjans, n'hi ha pocs que siguin imparcials, no? Vull dir, la Vanguardia va fer una campanya terrible contra la Colau, i a la que la Colau li va donar una subvenció milionària, ara ja en parlen més bé, no? Que també és molt típic de la Vanguardia, no? Això, però saps què vull dir? Clar, si tots els mitjans espanyols estan comprats i manipulats pel PP, ABC, sí, sí. La Razón, El Mundo, sí, sí. El País, només s'ha de mirar el que diuen tota aquesta gent. Sí, és tot sempre basura contra Total. Catalunya, i són els únics mitjans que arriben a les Espanyes, no? Jo el que veig és que l'Estat hauria d'estar content de tenir una comunitat autònoma com nosaltres. Que vol marxar? No, un moment, vull explicar. Com a perquè, motor, no? O sigui, nosaltres som molt rics, tenim diversitat cultural, però és que jo estic segur que si tot això acabés amb el que dèiem, acabés amb un no, l'Estat castigaria Catalunya. És a dir, l'Estat no premiaria Catalunya perquè ha decidit quedar-se, sinó que castigaria amb tot això, amb tota aquesta repressió que hi ha hagut, castigaria per tot el que ha passat aquests anys. I jo el que vull dir és que aquesta gent que no està a favor de la independència, també ho pagaria. També ho pagarien. Sí. Bueno, ja ho estan pagant. No ho veu, això, ja ho estan pagant. Gent que no és independentista, però que viu a Catalunya, només pel fet de viure i tributar a Catalunya, no, diguem-ne, ja està perjudicat. I li destrossen la sanitat. Sí. I li destrossen la sanitat. Per molt espanyol que se senti, li destrossen la sanitat només pel fet de viure a Catalunya. Sí, sí. O sigui, inclús els unionistes que viuen aquí estan putejats per Espanya. Jo és que això no és el que no entenc.
Bueno, anirem veient com va avançant. Volíem comentar que se'ns va acabant el temps, però de coses que anem veient aquestes últimes setmanes, aquests últims mesos. L'exèrcit, la presència de l'exèrcit, parlem ara de la comarca d'Osona i el Moianès. No sé si n'esteu molt al cas, però a principis del mes d'abril teníem uns 80 soldats que es van instal·lar durant uns dies als termes municipals de Viladrau i d'Arbúcies, però a principis del mes de juny tornàvem a tindre uns moviments d'uns helicòpters enormes, de dues hèlices, que sobrevolaven Moià, Antoni Gros. També, la setmana passada, tancs que ens travessaven l'eix transversal. No és molt estrany tot això? L'exèrcit havia estat mai tan present a Catalunya, ja no dic, la comarca d'Osona i el Moianès, a Catalunya. Estem parlant d'un interval de temps molt curt, justament ara hi torna a haver moviment pel que fa al procés. Què està passant? Per què l'exèrcit està fent aquestes mobilitzacions aquí? Intimidació. Sí. Intimidació? Total. Sí, sí. Espanya és un lloc on la testosterona els hi va molt. Sembla que però, això, aquesta dictadura que va haver-hi fa uns quants anys, encara la tenen molt present. Però jo crec que hi ha dos aspectes, eh? L'exèrcit espanyol és l'exèrcit espanyol, però l'exèrcit espanyol està integrat dins de l'OTAN. Mm-hmm. Això s'ha dit diverses vegades. Abans d'haver-hi moviments de tropes importants, ho han de comunicar-ho. No poden decidir ara agafar 25, 30, 40 mil efectius i moure'ls perquè ja està. Perquè hi ha uns satèl·lits que volten i hi ha un comandament conjunt de l'OTAN que diu, ei, on vas? Això primera, per tant. Això ja se'ls complicaria. I segona, si no tenen prous efectius per envair Catalunya. I què faran? Fins quant temps? Com les tropes quan a l'ocupació del 1714, etcètera, fins quant temps ocuparan? No, i a més, jo estic absolutament convençut que no ho acceptaria ni la societat catalana ni ho acceptaria la societat internacional i menys Europa. Vull dir que en aquest sentit sí que com deies tu, doncs, la testosterona doncs, els ha pujat una mica, però jo crec que es quedarà aquí, que en aquest sentit no ens ha de fer por, però en absolut gens al tema aquest. Per tant, que l'únic que estan fent és passejant eines que estan una mica obsoletes, també hem de dir, perquè aquests tancs i aquests helicòpters juguen amb la carta de fer por algú que pugui tenir por, no? Que es pugui deixar intimidar per aquestes coses i digui, ostres, no vaig a votar, o voto que no. Perquè he vist un tanc. Sí. Bueno, ha vist que recorden temps pitjors, doncs això és més brut, ja. Sí, aquest és una guerra bruta total i bueno, demostra molt del caràcter del govern espanyol. No? S'han arribat a escampar molts rumors de que l'exèrcit vindria, sobretot la gent gran està una mica espantada perquè bueno, van viure, com tu has dit Oriol, van viure tota aquesta època franquista, sí, aquestes coses, que hi havia més exèrcit present, però jo crec que no, això bueno, és inviable. En aquesta societat que tenim actualment és inviable. A part, Espanya quedaria com una perdedora si fa això, perquè això és arribar al, bueno, més que a un extrem, és passar-se, i sobretot la comunitat internacional jo crec que aquí es posaria molt ferma amb aquest tema, perquè, clar, o sigui, jo a vegades, amb tot això del referèndum, veig que tenim com molta confiança amb la comunitat internacional, i a vegades no sé si podem confiar tant. Perquè, per exemple, penso en tot el tema d'Ucraïna, no? Amb la invasió russa, sí. I ningú va intervenir ni van dir res i Rússia s'ho ha inaccionat i ja està. I ha quedat allà i ja no se'n parla. No? Sí. I com aquest, mil casos, no? Sí, però al final també és un tema d'equilibri de forces. Clar, Rússia és una potència encara ara a nivell mundial, en una zona que Europa interessava relativament. Yeah. Espanya és un país que actualment està... Avui tornava a parlar que avui tornava a sortir que tornava a passar el dèficit públic que els havia marcat la comunitat europea. Sí, és un país que els està costant fallit. Diners a Europa. És un estat fallit. Que té una capacitat X de negociar determinades coses. Sí, sí. Que en aquest sentit són diferents. Farem una cosa, Xevi, Marc i Oriol, és que el temps aquí ens passa volant sempre amb tots els temes que tractem. En tot cas, us emplacem a tornar i a continuar parlant del tema perquè en tenim encara la data, la tenim molt, molt a prop per poder decidir, però passaran moltes coses, per tant, les podrem comentar. Per tant, ho hauríem d'anar tancant. Va, sí? Cap problema. Doncs va, Xavier Cerdà, director del Més Osona, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui. Gràcies a vosaltres. També Marc Poveda, membre del PDeCAT. Gràcies. Espero tornar a venir un altre dia. I tant que sí. I l'Oriol Casellas també, moltíssimes gràcies. A tu. Nosaltres ho deixem aquí, ens acomiadem, tornarem d'aquí 7 dies amb moltes més coses aquí a Canal Taronja, Osona i Moianès. Que vagi bé.